en veu alta, futur i oceà. Rellotge, ones, tic-tac. Futur, oceà, promeses, aigua. Ambrosa Bierce podria dir futur, aquell període de temps en què els nostres assumptes prosperen, els nostres amics són veritables i la nostra felicitat està assegurada. Calendari, promeses, plans dibuixats, somnis projectats, demà sempre millor, avui sempre oblidat. Oceà, un cos d'aigua que ocupa aproximadament 2/3 d'un món fet per a l'home que no té brànquies. Clic. Ones trencant, món dissenyat per a nosaltres, diuen, però massa aigua, poca terra, cap brànquia. Igualment hi naveguem entre demà i horitzons, entre promeses i marees. Aprendrem a riure'ns de les nostres certeses. Ones, tic-tac. I jo hi afegiria, amb els peus mullats d'esperar, mirant l'horitzó, el futur serà nostre. Em dic a mi mateix, mentre l'oceà em respon que ja m'ha mullat.